I unes d'aquestes coses són aquests materials que trauré avui. Així que gràcies a la Maria per tot el que us ensenyaré avui i que servirà per fer ASMR. Així que comencem. El primer que faré servir és això d'aquí. Mireu que cuqui la cara. Jo quan era petita tenia com una pilota d'aquestes, era més gran i era de color lila. I jo crec que pot quedar una ASMR molt relaxant amb aquesta bola. Sí que a dins té una bola que fa soroll i jo crec que és d'aquestes que quan sacseixes molt s'encenen, el que passa que aquesta no s'encén. I mireu així. Aquest és el so.
Però és que a dins hi ha més coses per fer ASMR. Ara fixa't que el que estic fent és baixar tot cap avall o intentant al màxim perquè quedi tot dauradet. Així. Mireu com brilla. I ara anem a pujar així. Tuc, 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 tuc. I a veure aquí per darrere també anem a posar-lo tot el més platejat possible. Tuc, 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 tuc. Tuc, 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 tuc. Perfecte, doncs ara obrirem el necessaire així. Mireu el que hi ha. Hi ha aquestes plomes que ara trauré totes, hi ha moltíssimes. I després hi ha això. Mireu. Hi ha totes aquestes boletes per també fer ASMR. Així que crec que començaré amb les plomes. Però és que n'hi ha moltíssimes. Són més fosques del que es veu a la càmera. Són així un lila més fosquet. Però és que la quantitat, de moment agafaré una. I ara has de tancar els ulls. Farem així ASMR virtual. O bueno, millor en comptes de tancar-los, obre'ls i segueix la ploma.
Doncs veiem.